Hola a tots, com va el confinament a casa? En aquests dies, per passar-ho de la millor manera possible, portem una activitat perquè podeu fer amb els vostres fills, per treballar la lectoescriptura. Bàsicament, la muntarem a través d'unes cartolines o uns fulls. Bàsicament, el que volem que continuïn treballant és totes les lletres de l'abecedari. Podem crear-ho a través dels retoladors, colors, bolígrafs, podeu triar el que vulgueu. Començarem a crear les lletres de l'abecedari i les posarem en un bagul, en una caixa de fusta, en una caixa de cartró, el que tingueu per casa. El que farem serà dibuixar les lletres de l'abecedari. Jo us en dibuixo algunes, perquè sapigueu més o menys com ho podem fer. Bàsicament tenim les 4 lletres de l'abecedari i el que farem és, amb tisores, les retallarem, les posarem en una caixa de cartró, les podem fer, ja us ho he dit, de diferents colors. La lletra A de color taronja, la lletra B de color decorades, amb gomets, les idees que tingueu. Podeu deixar la imaginació també dels vostres fills, que creïn. D'aquesta manera el que farem és posar-los dintre d'una caixa i anar traient. És a dir, traurem una lletra, per exemple, traurem la A. I hem de dir paraules que contenguin la lletra A a l'inici, al final, o paraules que la continguin en l'interior. D'acord? D'aquesta manera anirem treballant en vocabulari. Quan hi hagi un error o quan falli algú dels que està jugant, doncs podem crear el punt negatiu, li posarem un punt i el que tingui més punts negatius serà el que perdrà. Els punts els podeu organitzar com vosaltres vulgueu, fins i tot podeu posar punts positius, depèn de com estigueu jugant. És un joc que podeu jugar tota la família, poden jugar els germans, podeu jugar un grupet, com vulgueu a casa. D'aquesta manera anirem continuant treballant el vocabulari i també continuarem que el nen estigui treballant tota aquesta part. Espero que el pugueu fer a casa i ens direu com ha anat i espero que passeu el millor possible aquests dies.